Hola, companys i companyes. Això són uns consells que us volíem donar des de la secció d'atenció primària de CATAC CTSIH, relacionats sobretot amb qüestió de prevenció de riscos en aquestes circumstàncies tan difícils i pensant sobretot en que, bé, ara que sembla que és la moda de que tothom hem de ser uns herois, nosaltres pensem que més aviat no es tracta d'això. Herois són aquests que no tenen més remei i que s'han de sacrificar per la resta de la gent, i nosaltres som professionals que hem d'estar treballant protegits per haver de cuidar la resta de la gent a qui hem de protegir i que han d'estar protegits tant com nosaltres mateixos. Ens estem trobant que hi ha problemes de tota mena amb els equips de protecció individual, però també ens estem trobant moltes altres situacions que estan molt descuidades, com ara els treballadors amb especial sensibilitat i per qüestió de malalties més o menys cròniques, per qüestions d'edat, i que s'estan descuidant, i per això volíem donar alguns consells. El principal és recordar-vos que hi ha una eina senzilla i a l'abast de tothom, que és el comunicat de risc. Si mireu quan esteu treballant a la intranet, teniu una pestanya que és la de suport al professional, on diu prevenció de riscos, allò que enllaça amb la UVP. Teniu un formulari on es pot comunicar a la UVP una situació de risc, tant que sigui de l'equip com d'un professional concret, una situació de risc, una exposició de risc que s'hagi de solucionar. Per tant, si us trobeu una situació en què un equip, per manca d'equips de protecció individual, o bé un professional que sigui perquè és diabètic, cardiòpata, té problemes respiratoris crònics, el que sigui, té una exposició de risc que fa que no se l'hagi d'exposar a un risc de primera línia a un contagi, i per tant se l'estigui exposant a un risc que no cal que s'exposi, s'ha de comunicar. Aquestes valoracions per treballar d'una manera adaptada es fan bastant ràpid, i això no vol dir que s'hagi de deixar de treballar i de deixar de ser menys herois, si és que d'allò es tracta, i llavors tothom podrem aportar amb la nostra feina a cuidar de la resta, a fer costat amb els nostres companys, però sense patir més risc del que ens pertoca. I bé, això és una feina que s'ha de fer, ningú ha de patir vergonya per fer això. Heu de tenir ben clar que la prevenció de riscos són normatives i lleis que no queden anul·lades pels decrets d'alarma, que això no ha de suposar cap inconvenient ni cap dificultat o barrera en la relació amb l'empresa, ni tan sols a dins dels centres, i que aquests comunicats de risc
els podem fer tant mitjançant la direcció dels centres com amb un delegat sindical o delegat de prevenció que ens sigui proper i un mateix. Es pot fer un mateix i fer aquesta demanda a les unitats de prevenció. I si hi ha qualsevol dubte, la nostra secció, jo tinc el telèfon mòbil de la secció, sempre el porto a sobre, no sempre el puc atendre d'immediat. És el 607 18 1683 i si penjo això al Twitter o a les xarxes us deixaré l'adreça email de la secció per connectar d'una manera una mica més ràpida i eficient. I dit això, ja sabeu que la gent de Catac CTS som la vostra gent, estem treballant colze amb colze i ens teniu a la vostra disposició per tot el que calgui i faci falta. Llavors, ens veiem a les trinxeres. Adéu.